serà clar veure si en tant d'uns anys aquí al Parlament, 41 anys, és llicenciat... Tercer de l'apartat A de l'acord del Consell de Ministres de 21 d'octubre... Molt bé, el recompte coincident dona altre cop ja en els mateixos nombres que amb l'anterior. Senyor Roger Torrent, 65 vots. Senyor José María Espejo, 56. En blanc, 9. Queda, doncs, proclamats el senyor Roger Torrent i Ramió com a president del Parlament de Catalunya.